T'agrada la melmelada? Has pensat alguna vegada en tot el procés i tota la gent que hi treballa perquè puguis tenir melmelada a casa teva? Primerament, necessites la matèria primera, per exemple, el préssec. Però la melmelada porta un altre ingredient, el sucre, que s'ha extret del rave o de la canya sucrera. El pagès, al igual que el ramader o el pescador, al manipular matèries primeres que genera la natura, pertanyen al sector primari de l'economia. Per a fer melmelada, cal processar el préssec amb el sucre en una fàbrica. Una vegada feta, serà envasada en un pot de vidre amb un tap de ferro que s'han produït a la indústria de la mineria. La mineria i les fàbriques, al manipular les matèries primeres, pertanyen al sector secundari de l'economia. El camioner transportarà la melmelada respectant les senyals de trànsit per posar-los al teu abast a la botiga. El transportista, el botiguer i totes aquelles persones que aporten un servei pertanyen al sector terciari de l'economia. Ara que saps l'enorme esforç que comporta portar qualsevol producte a l'expositor d'una botiga, el valoraràs encara més i et menjaràs la torrada de melmelada sense deixar ni un bocí al plat.